Doncs avui trobareu un concert deliciós, diguem, amb obres de tots els temps, amb històries d'amor de tots els temps, i bueno, jo he sigut l'encarregada de muntar la part musical, no? En Albergo m'hi va pensar, diguem, el repertori, m'ho ha dedicat i això que et sembla, i llavors a partir d'aquí doncs varen començar a treballar. Passant per totes les èpoques, per tots els estils, o sigui, des del Renaixement fins a un ragtime de Joplin, unes danses cubanes, vull dir, trobareu música de tots els temps, de tots els estils. Llavors, bueno, aquesta és la gran dificultat també, que són moltes peces molt diferents, i intentar trobar, diguem, el caràcter i l'essència de cada peça és el que costa més, diguem. Trobareu una petita selecció de les millors històries d'amor de la literatura universal. Anem des del Dante Alighieri fins a la Bridget Jones, passant des de Romeo i Julieta, amb algun poema de Lorca... Bueno, un petit recull sobre l'amor. Bueno, combina molt, no? Qui no ha tingut un sopar romàntic amb música? Però no, de fet, tant la música com qualsevol art, quan estan junts en un escenari es retroalimenten. O sigui que llavors la combinació és perfecta.